Que saps, dolça amiga de seda, quan l'alba es comença a daurar. Que saps de l'ombrívola cleda del meu insomni humà. El líquen humit d'ombra blava i es deu aclarir vora el niu. Però ta cançó m'allunyava, la son ocell esquiu. No saps l'inquieta palpebra, ni el front al coixí més ardent, ni el llit ennegrit de tenebra, tu entre l'alba i el vent.